no portar mai petards a sobre, deixar-los a terra per encendre'ls i fer saber als més petits que llançar petards ha de ser una diversió i no un risc. En aquesta botiga tenen una llarga experiència en la venda de petards i coneixen molt bé tots els consells que s'han de seguir per no prendre mal. Una cosa molt bàsica, mai has de manipular un petard, has de fer servir amb les indicacions que porten a la capsa o a l'envoltori, molt important. Els coets que no els agafin amb la mà, les traques que no les desfacin, si un petard per qualsevol cosa no peta, que s'esperin mitja horeta, després el mullin i el destrueixin. De petards n'hi ha de tot tipus, bateries, traques, fonts, coets o artefactes que fan retronar l'ambient. Però quins són els que tenen més èxit? Depèn de qui vingui a comprar. Si és gent jove, coses que petin molt, molt. Si són nens petits, doncs bombetes, bengales, alguns sortidors, fons. Amb el so dels petards de fons i un cop acabat el sopar, arriba l'hora de felicitar tots els Joans. I què millor que fer-ho amb l'altra gran tradició de la revetlla, la coca de Sant Joan. L'Antoni és un dels molts pastissers barcelonins que es passarà hores i hores preparant-ne de tot tipus. Això sí, les més sol·licitades són les de cada any. La tradicional és la de fruita, o són les dues que triomfen les reines de la nit. El secret de les coques, a més, és ben senzill. Ens hi posem a la nit de vigília de la revetlla, comencem a fer-la amb productes totalment naturals, com és la farina, el sucre, la mantequilla i la llet, i després, evitablement, coure-les al mateix dia i donar-les acabades de fer. És l'únic secret nostre. A la pastisseria Triomf del Poblenou en prepararan al voltant d'unes 1.500, mentre que en tota la província de Barcelona es preveu la venda de 900.000 coques. Tot per celebrar una de les nits més màgiques de l'any.